Píndoles pel Valencià, una col·laboració de Tirant de Veu per a València clara i transparent. Bon dia, amigues i amics de Píndoles pel Valencià. Com sabeu, ahir el Congrés va avalar per majoria absoluta l'ús de les llengües cooficials abans de la votació definitiva que serà este dijous mateix. Tant PSOE com Sumar, Esquerra Republicana de Catalunya, Junts, el PNB, Bildu, el PNG, van sumar vots suficients com per fer prosperar la tramitació parlamentària. Això és el que ens explica Regió 7, esta publicació, però també al mateix temps el web d'Apunt, per la seva banda, ens parla de les llengües cooficials al Congrés i ens diu que aquests podrien ser els efectes en la societat espanyola. Bé, diu que la millora de l'autoestima dels parlants d'idiomes minoritzats destaca com a potencial benefici. Això significaria, efectivament, que la nostra llengua, el valencià, el català, a més de poder ser utilitzat al Congrés sense cap tipus de problema, reviscolarà molt més perquè tindrà una presència social, efectivament, molt més reconeguda i, per tant, molt més considerada. Aquest fet de que es poguera parlar al Congrés en gallec, en èuscar i en català, no va ser percebut de la mateixa manera per tots els parlamentaris. I així teniu la reacció que van tindre els parlamentaris de l'extrema dreta, que varen abandonar absolutament l'hemicicle i, a més, van deixar tots els traductors de la traducció simultània que estava fent-se, que es podia fer, que es podia escoltar de les intervencions de cadascuna de les diputades i diputats que podien parlar per primera volta sense cap tipus de constricció al Congrés de Diputats del Parlament Espanyol en la llengua cooficial, en la llengua pròpia, sense cap tipus de limitació. Com diu el nostre amic i company Rafa Chambó, l'espantafatxes, és a dir, parlar en una altra llengua oficial que no sigui el castellà, és això, espanta els fatxes de l'hemicicle. Fantàstic, apunta ell. I efectivament, la millor manera de fer que l'extrema dreta s'enisca de les institucions, encara que sigui per una protesta, és justament parlar la llengua pròpia sense cap tipus de problema. Avui també volíem parlar-vos de la quantitat de cognoms valencians que corresponen a poblacions de Catalunya. En concret, ens vam basar així en un article publicat per Levante ja el 2014. Aquest article, escrit per Paco Cerdà i Antoni Teruel, parlava de més de 193.000 valencians que porten un cognom que fa referència a una població de comarques de Catalunya. En concret, avui el que volem és parlar-vos del cognom Agramunt. Per això entrem així a Google, busquem Agramunt comarca i aleshores ens porta naturalment a articles de la Viquipèdia o directament a webs del mateix municipi. La situació d'Agramunt. Agramunt és una vila que és el centre geogràfic i la població capdavantera de la Ribera del Sió, que és una comarca natural situada en el punt de confluència de l'Urgell, la Segarra i la Noguera. Aquests dos també, en darrers comarques, també cognoms molt valencians. La segona població de la que volíem parlar-vos és la de Masquefa. Masquefa és una població, la comarca de l'Anoia, confronta, diguem-ne, entre altres poblacions, curiosament, amb la de Sant Esteve Sesrovires, que és la població del Baix Llobregat on va néixer la cantant Rosalia, i d'una altra població que és també un cognom valencià molt estès, Piera, també de la mateixa comarca de l'Anoia. Bé, i la tercera població que volíem comentar-vos avui és la de Vinaixa. Vinaixa també és un municipi, un cognom valencià, però que també és un municipi de la comarca de les Garrigues, també un altre cognom valencià. Així, a l'article corresponent de la Viquipèdia, trobareu, com us hem dit, molta més informació al voltant del vostre cognom. Bé, doncs, i ara voldríem fer una xicoteta reflexió sobre la nostra parla. Que la volta que diem Bizum, Amazon, Acicom, Mice, Uzi, Vinicius o Cancelo, en veritat estem pensant en castellà, perquè en valencià hauria de ser és Cancelo, Vinicius, Uzi, Mice, Acicom, Amazon i
visum, donat que la C es pronuncia tal qual C i no C a la castellana, i en valencià la Z sempre és sonora. Recordem, per tant, visum, Amazon, així com Mise, Usi, Vinicius, igualment com es diu en portuguès, Vinicius, i Cancelo, com també es diu en portuguès. D'acord? Molt bé, doncs ja ho sabem. Índoles pel valencià, una col·laboració de Tirant de Veu per a València clara i transparent.